Molt bé, bona tarda. Benvinguts a tots els participants en aquesta sessió d'investigació sobre la reinserció de les persones empresonades. És un plaer encetar aquest acte per diversos motius. En primer lloc, perquè es tracta d'una sessió d'investigació, una de les línies d'activitat del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, que com sabeu fa un esforç en l'àmbit de la formació, de la capacitació de les persones que treballen al Departament de Justícia o en alguns dels seus serveis principals, però que a la vegada té la funció, té l'encàrrec d'insistir en l'àmbit de la recerca i de la investigació i a més, en la mesura possible, de buscar les sinergies entre aquestes dues potes, entre la recerca i la formació, entre la reflexió, la divulgació i el progrés professional de tots els servidors públics. Amb aquesta finalitat, com els deia, per divulgar qüestions d'actualitat científica dins l'àmbit d'atribucions amb caràcter general del Departament de Justícia, s'organitzen diverses activitats i en particular aquestes sessions d'investigació. Normalment aquestes sessions d'investigació tenen per objecte presentar resultats de recerques impulsades pel propi centre o amb el seu suport o amb la seva participació i s'adrecen a tots els professionals del departament, així com a professionals externs i estudiants. Passa que aquesta és una sessió d'investigació en breu, n'anirem anunciant i a totes hi estareu totes lògicament convidats, esperant que aixequin aquesta expectació i aquest interès que ha suscitat la sessió que ens reuneix avui aquí. Doncs com els deia, properament anirem fent més, però aquesta té la particularitat que presenta, que té, per dir-ho d'aquesta manera, és una sessió d'investigació molt completa perquè no presenta o no es limita a presentar els resultats d'una recerca tancada, que també ho fa, sinó que a més, com heu pogut comprovar pel programa, presenta una bona pràctica i així mateix apunta cap a un projecte d'investigació que parteix de necessitats i reptes que afronten les persones excarcerades i les seves institucions. Comptarem amb un magnífic planter d'acadèmics, d'investigadors experts, després els presentaran individualment el doctor Josep Cid, professor titular de Dret Penal de la Universitat, el senyor Sergi Fortià, criminòleg, i el doctor Antonio Andrés Puyo, catedràtic a la Universitat de Barcelona. Tots ells amb una experiència acreditada i també amb una tasca de col·laboració amb el centre dilatada en el cas d'alguns d'ells, com els deia. En definitiva, abans de passar la paraula al senyor, al company Amant, sí que voldria destacar que la sessió d'avui que presentem, a banda de l'interès objectiu de la matèria objecte d'estudi i del fet de combinar, com els deia, una recerca d'alguna manera acabada, una bona pràctica, una recerca que comença i que comença amb expectatives, amb expectatives d'arribar a resultats molt importants, el meu parer és que posa en relleu el cap on volem anar al Centre d'Estudis Jurídics. D'una banda, com els deia, al costat de l'esforç que es fa en matèria de formació, volem en aquesta nova etapa centrar a reforçar els esforços en l'àmbit de la recerca. Aquesta recerca, sens perjudici de la recerca teòrica, de la reflexió dogmàtica, que mai no s'ha de deixar de banda, sempre ha estat en el Centre d'Estudis una recerca molt aplicada. Una recerca aplicada que ha permès millorar els coneixements i que en definitiva ha permès millorar els objectius que es persegueixen des del govern, des del Departament de Justícia i els actors que d'alguna manera els acompanyen o amb els quals col·laboren. I d'altra banda, marca molt el cap on volem anar
Per això, perquè és una recerca, perquè és una recerca aplicada i perquè és una recerca sobretot amb xarxa. És una recerca amb xarxa, amb el món acadèmic, amb les universitats, amb grups de recerca pioners, i que d'alguna manera ens obriran, ens estan marcant i ens ajudaran a marcar més nous camins cap a on continuar. En aquest cas, continuar cap a un objectiu tan rellevant com el de satisfer allò que és un dret fonamental en totes les constitucions democràtiques que es tinguin per tals, i és que les penes privatives de llibertat han d'estar orientades a la reeducació i la reinserció social. Alguna cosa que les persones que tenen almenys la meva edat tenien molt clara, però que em sembla que hem de seguir llegint i rellegint i demanant que es tingui present, perquè a vegades és un objectiu final que podem perdre una mica de vista. I res més, cedeixo la paraula a l'alcalde. Davant, amant. Gràcies, director. Bona tarda a tothom. En primer lloc, doncs, molt satisfet de veure tanta gent aquí i tanta gent amiga també, vells coneguts de molt temps, no? Bé, d'entrada dir que avaluar, millorar i qualificar els programes d'intervenció que duem a terme ha de ser sempre una prioritat del sistema penitenciari i ho serà també en aquesta legislatura, no? El Servei Penitenciari Català sempre ha apostat per la intervenció amb una missió molt clara d'acompanyar els processos de reinserció de les persones, i per tant doncs, aquesta també serà una missió que durem a terme doncs, en aquesta legislatura també. Sempre hem dit que tots els professionals que treballem en l'àmbit penitenciari hem de compartir els objectius formatius, educatius, terapèutics de la institució, i això en definitiva ho hem de fer procurant esdevenir agents de canvi i procurant doncs, que la nostra intervenció aporti hàbits prosocials per modificar d'alguna manera conductes dels interns. També serà una prioritat d'aquesta legislatura, això el conseller ho va anunciar també en la seva compareixença al Parlament, el prioritzar el règim obert, i per tant això lligaria també amb les investigacions que avui també veurem, no? El règim obert i sobretot també el concepte d'acompanyar la transició presó-comunitat, i per tant de cercar recursos i de cercar eines que ens ajudin d'alguna manera a qualificar aquest acompanyament que hem de dur a terme amb els interns dels centres penitenciaris, amb els interns i les internes del centre penitenciari. Però bé, és evident que per intentar treballar en aquesta línia de millora i d'innovació diàriament, que sempre d'alguna manera ha de ser el nostre nord, sempre hem d'estar, doncs, llevar-nos cada dia amb l'ànim de millorar, i per tant aquest objectiu de millora d'innovació constant en el nostre sistema penitenciari, per assolir això, una eina imprescindible és la recerca i la investigació. Jo diria que no una eina imprescindible, sinó una eina fonamental i clau per poder ajudar a tots els professionals i a tota la comunitat a tirar endavant aquesta complicada missió, però a la vegada apassionant missió i atractiva missió. Jo quan mirava una mica les recerques, la sessió d'avui, i veia doncs, la recerca, la bona pràctica, els projectes d'innovació que avui es presentaran, pensava doncs, del primer estudi del professor Josep Cid Moliner, presentació de recerca, estudi longitudinal sobre el procés de reinserció de persones empresonades. Segur que d'aquest treball en traurem bones idees i bones conclusions que ens permetin precisament treballar aquest objectiu prioritari a qualificar la nostra intervenció. El sistema penitenciari es troba en un moment, jo diria, doncs, força òptim per plantejar-se aquest objectiu com a prioritari. És a dir, no tenim la massificació que teníem anys enrere, tenim uns equipaments doncs, que ens permeten doncs, realment portar a terme una tasca molt important, i a més un cert descens de la població reclusa que també ens ajuda. Però evidentment els bons equipaments i el tenir unes grans instal·lacions evidentment beneficien la qualitat de vida dels interns i dels propis professionals que hi treballem, però sobretot el que és important és el contingut de la intervenció que duem a terme, i per tant aquesta investigació segur que ens ajudarà doncs, a portar idees per millorar en aquest sentit. L'altra experiència que es presenta, la del treball quotidià en un pis de reinserció, d'en Sergi Fortià d'Arder, coordinador del PIS, i Suara Cooperativa,
Doncs bé, aquest és un exemple d'aquells recursos d'acompanyament per treballar el trànsit presó-comunitat que tant de bon tinguéssim molts, no? Perquè d'alguna manera hem de ser capaços de teixir aquesta xarxa de recursos d'acompanyament que ens ajudin doncs, a assolir el nostre objectiu. I la darrera presentació, la transició de persones empresonades amb risc de reincidència a càrrec dels investigadors el senyor Antonio Andrés Puello i el senyor Josep Cid Moliner, doncs també realment penses que és una tasca complicada la que es proposen, però és una tasca on realment en aquells casos complicats que assolir resultats no és fàcil, doncs ens hi hem de dedicar. I per tant els esforços per treure conclusions d'aquest treball doncs ens interessen molt a tots els operadors que intervenim en aquest àmbit. I per tant doncs estem molt expectants també per veure doncs els resultats que pugui donar doncs tot aquest treball. A tots ells, agrair-los aquesta feina, agrair-los també doncs en fi la dedicació doncs apassionada també per aquesta feina, evidentment també a la Caixa i al Centre d'Estudis, i doncs encoratjar-nos a tots a que no perdem mai aquest esperit d'innovació i millora cada dia, i que per molt que ens puguem sentir orgullosos i satisfets del sistema penitenciari que tenim, sempre tinguem la idea d'anar avançant dia a dia, perquè aquest d'alguna manera serà doncs, el resultat positiu que segur que obtindrem. Moltes gràcies i endavant doncs, amb la investigació.